I nosaltres seguim parlant de productes amb denominació de tradició. Presidència de la Generalitat Valenciana, un any més, llança una campanya de publicitat. El Nadal és València, per promocionar els productes de proximitat i perquè posem en valor i en relleu que a la nostra comunitat es produeixen gran part dels productes que finalment acaben a les taules de tot el conjunt de l'estat espanyol. Per això arranca esta campanya. Isabel Pastor estarà mateix al Palau de la Generalitat Valenciana. Isa, ha començat ja l'acte? Tot preparat, fins i tot esta caixa d'emergència, que és la caixa que reben els dos protagonistes de l'anunci d'enguany. Fixeu-vos bé, una caixa plena de productes típics valencians i productes essencials per al Nadal, perquè enguany es posa l'accent en això, que fora de les nostres fronteres, fora de la nostra terreta, el Nadal necessita dels productes valencians. Aquests productes ixen de la nostra terra per fer possible un Nadal arreu, més enllà. Mireu, torrons, els caquis, els joguets, les mandarines, vins, caves, el raïm, essencial en la nit de Cap d'Any. És una campanya que posa aquest accent i també en totes les persones que ho fan possible. En aquest acte, que s'apunt de començar, seran protagonistes els comerciants i també els responsables de les denominacions d'origen. I també seran protagonistes els dissenyadors del col·lectiu TAB, que ens esperen així a la porta. Hola, què tal? Bona vesprada. Hola, ¿qué tal? José Miguel, Sí. Álvaro, què teniu a la mà que ha sigut important per a decorar el Palau de la Generalitat? Pues tenemos unas cintas adhesivas de colores, que es con las que hacemos murales efímeros. Es una técnica o un tipo de arte que se llama tape art. Té a veure amb la campanya El Nadal és Valencià i posa l'accent en els productes valencians. Per què? Com es lliga? Bueno, Álvaro te lo explica. A ver, para empezar, es un producto valenciano que hemos querido que fuera acorde con la campaña y luego al mismo tiempo, así como la campaña, pues eso, el Nadal es Valencia, los productos de Valencia llegan a todo el mundo, pues hemos querido que dentro del palacio nos hemos inspirado en los motivos arquitectónicos, en las tramas de los pavimentos, los frescos, y los hemos reinterpretado en todas las ventanas del palacio para sacarlos al exterior y compartirlos con todo el pueblo valenciano y a quien más llegue allí por allí. I més enllà, fem unes passes endavant perquè ens agradaria que tots els que segueixen a Punt Directe veieren com s'ha decorat este Palau de la Generalitat. Mirem ara cap a dalt, és una obra d'art. Sí, la verdad Y que modernet. sí. Hemos tenido que trabajar con andamios, elevadoras, sobre las ventanas, en 3D de una ventana a otra. La verdad es que ha estado muy bien y toda una experiencia estar aquí metido en todos los despachos y verlo todo desde dentro, la verdad. Joan, no sé si saps, però també amb aquesta cinta de vegades tots s'emboliquen els productes valencians que són essencials per al Nadal. Digues, Joan. Isa, simplement també aprofitar esta connexió, ja que esteu en la presentació de la campanya, per donar algunes xifres que hem pogut llegir avui i que són realment reveladores. Per exemple, el 40% de les joguines que portaran els Reis Mags a les cases de tots els xiquets espanyols, els Reis Mags passen a recollir-les precisament a moltes fàbriques d'ací de la terreta, el 40%. El 40% de les joguines que es distribueixen ixen d'ací, de la terreta. Distribueixen, que qui ho distribuís? Els Reis Mags, no ho oblidem. No, eso está claro. I a més, aprofita també, Joan, per a informar que hi ha una agenda de Nadal que avui també es presenta a motiu d'esta campanya. I en aquesta agenda hi ha, entre altres coses, concerts de Nadal ací al Palau de la Generalitat, hi ha ballet al Palau de la Generalitat, hi ha òpera al Palau, a càrrec del Centre de Perfeccionament Plácido Domingo, hi ha moltes activitats, no només al Palau de la Generalitat, també a Castelló, també a Alacant, en Alacant en concret. Hi ha una forta aposta per la programació infantil i una cosa que ha sigut una sorpresa, no sé si vosaltres sou fans de l'Habitació Roja. També, sí. Doncs l'Habitació Roja, notícia que podem donar ja, actuarà a la plaça de Manises, ací a València, el 4 de gener, a les 8. De moment, fins ací, el Nadal és valencià i ix de la terreta molt més enllà. Clar que sí, el Nadal és valencià. El 80% dels quequis ixen d'ací de la nostra terra, el 30% del raïm del vinalopó per al Cap d'Any,